Bé, bona tarda. Bé, el tema avui és vitralls, nosaltres som vitrallers, tant en Josep com jo, i el que us volíem començar és no parlant directament de la restauració dels vitralls que hem fet, de les peces que hem restaurat dels vitralls d'aquí a la Casa Navàs, sinó una mica una cosa que és bàsica per tota restauració, que és el coneixement de l'ofici. I per tant, saber com es fa un vitrall ens ha semblat que podia ser una bona manera d'iniciar aquesta conversa. Per tant, comencem? Sí. Doncs ara passarem amb uns pocs minuts, cap cas pràcticament no comentarem, sinó que deixarem passar i veurem com comencem a fer la confecció. Us convidarem a l'entrada del taller on hem fet la restauració i a partir d'allà desenvoluparem la confecció d'un vitrall que evidentment no són els de la Casa Navàs. Vinga, fins ara. Benvinguts al taller. Ara us ensenyarem com fem un vitrall. Quin és? No vols baixar? Té baixa, sí. Sí, perquè hi ha música. Ja està bé, així. Bé, partim de la idea del projecte, a partir del projecte que tenim determinat colors, línies, ritmes de conjunt, doncs ja el passem a tamany natural, a la mida que ha de fer el vitrall. I un cop ja el tenim fet i ben determinat, tots els tipus de colors, de tipus de vidre, tot, després el que fem és una calca sobre una cartolina per obtindre els patrons, que és el que estem fent ara. Treballem amb unes tisores de doble tall que ens permeten treure el gruix del nervi del plom, si no, al tallar els vidres i emplomar, la peça ens sortiria més gran. I ara, en realitat, diem que tallem vidre i ja veureu que no en tallem, només estem marcant la superfície. El que passa que incidir sobre la superfície, a l'estar treballant amb un material que no és un sòlid, sinó que és un líquid sòlid, té propietats de líquid i, per tant, incidint sobre la superfície, quan trenquem la tensió superficial ens segueix tota la peça. Ara polim. I ara aquí ja tenim tot el vidre tallat, totes les peces que han de composar el vitrall, cada una amb el seu color determinat. I en aquest vitrall, com per exemple els d'aquí que a la Casa Navàs, doncs la major part no són pintats al foc, en aquest vitrall sí que hi ha una part que és que alguns dels vidres anaven pintats al foc. Per tant, ara agafem les peces que van pintades, ens en anem a la taula de contrallums i després doncs fem els perfilats, fem els modelats, ara aquí ja en tenim el perfilat fet, ara anirem a modelar la peça, fem aquestes ombres i un cop ja tenim totes les peces pintades, no tot el vitrall, ens en anem ja al forn, preparem les bandejes, fem un aïllant entre vidre i ferro, perquè si no amb el refredat se'ns trencaria tot. I ara mentre el forn va fent, arribem a 600 i pocs graus, amb això ja vitrifiquem el que hem pintat i ja comencem a preparar el plom. Aquí tenim la màquina de perfilar el plom i ara l'adrecem en el taller ja i ara ja ens disposem a començar el que és l'emplomat. Agafem tots els vidres, els no pintats i pintats i ja els col·loquem a sobre del desenrotllo, allà on també ens servirà no només per obtindre els patrons sinó també per emplomar la peça. Hem de comptar que una peça ha de sortir exactament com l'hem projectat, tant per mides com... I ara aquí comencem el treball de vidre i plom. Anem fent tot aquest entramat. El plom té una forma d'H i és molt dúctil i per tant se'ns adapta perfectament al contorn de cada una de les peces. Anem vestint les peces i amb l'ajuda de l'espàtula, que és amb la que també tallem el plom, veureu que realment les eines que fem servir són molt poques. Treballem com fa 1000 anys.
els claus ens van subjectant totes les peces de vidre i aquí ja tenim l'última peça. Ara aquí ja acabem d'entrar-la, clavarem els claus i ja tenim tot el vitrall, el que és l'emplomat interior, ja el tenim tot acabat. Ara ja tallem els sobrers, fem la cunya, perquè ara tot això ha de quedar vestit per un altre plom, i realment hem de fer la cunya perquè un plom del mateix gruix que un altre no entraria pas un dins de l'altre, i és el que hem d'aconseguir. I ara estem ja col·locant el plom de contorn. I així és com tanquem el vitrall. I ara el que hem de fer és endreçar aquests ploms, vull dir, acabar-los d'adequar del tot, i un cop ja els tenim ben a punt, en aquesta cara, que és la que soldarem primer, abaixem les ales del plom, és a dir, que el plom queda ben ajustat en el vidre. Després us explicaré el per què. Ara passem la pasta que necessitem perquè el plom i l'estany, soldem amb estany, casin. Si no poséssim aquesta pasta no se'ns lligarien, faríem la fosa de l'estany però no se'ns agafaria. I ara allà on se troben 2 o més ploms els soldem amb estany. De tal manera que tot aquest conjunt de peces, a vegades poden ser centenars de trossos de vidre i plom, un cop acabem el soldat acaben amb una sola, que és el vitrall. Ara ja traiem les regles i els punts de suport. I ara hem d'anar per soldar l'altra cara. Donem la volta al vitrall. I ara comencem a soldar l'altra cara. Si veieu aquí no hem abaixat les ales del plom, sinó que les hem deixat obertes. De pensar que el vitrall és un complement arquitectònic, bàsicament, per tant ha quedat absolutament estanc. Aquesta part de l'edifici també no ha d'haver-hi el pas ni de l'aigua, ni de l'aire, ni del pols. I després amb màstic, amb massilla, lo suficientment rebaixada com perquè ens reompli bé aquest espai que queda buit entre el vidre i el plom, doncs fem l'emmassillat i després ja baixem les ales del plom. De manera que el que tenim a dins del plom, quan s'assequi, ens farà hermètic el vitrall i ara amb serradures, que és el millor que tenim per netejar el vidre, doncs retirarem tots els restes del màstic. Hem de treballar amb serradures de fusta, no podem entrar amb pols de dèiem ni coses d'aquestes. I ara ja fem l'acabat final, el brunyit, i en aquest cas concret el reforç, en vez d'anar amb barres de reforç, aprofitem els materials que tenim ara i el que hem fet és amb un vidre mate i després el sellem amb silicona. I aquí ja tenim la peça boia acabada, tant les parts, aquí podem veure bé tant les parts pintades com les altres, i aquí tenim la peça ja col·locada. Això anava amb una casa de Terrassa, i aquí ja tenim el que és el recorregut del que és la confecció d'un vitrall. Això ens ha anat bé, perquè realment el que és la feina de restauració sense l'ofici previ realment és molt complexa. Pots especialitzar en alguna cosa concreta, com podria ser treballar els daurats del plom, si el vitrall és daurat, però la forma genèrica en què s'ha de restaurar un vitrall realment ho ha de fer una persona d'ofici. Bé, doncs bé, un cop vist això, fet aquesta pinzellada, ja entrarem de ple el que és el nucli de la conferència, que és la restauració que hem fet, que s'ha realitzat en els vitralls d'aquí de la Casa Navàs. No pas tots, hem treballat amb 4 vitralls i això és el que vindrem a exposar ara. Molt bé. Hola, bona tarda. Bueno, val a dir que un vitrall no es fa en 8 minuts, es triga una miqueta més. Aquí. Molt bé. Doncs hem volgut començar aquesta xerrada una miqueta intentant transmetre, fer un petit viatge del que fem una miqueta nosaltres, a veure si comprenem com és una restauració des del principi fins al final d'una manera clara i entenedora. Al començament de qualsevol restauració de vitralls comencem sempre amb un estudi previ. Aquest estudi previ és com la part, podríem dir, la part més acadèmica del nostre ofici,
on hem d'intentar de posar tota la informació del vitrall, referent del vitrall. Tenim unes fitxes que hem d'omplir, 3 fitxes, i amb aquestes fitxes n'hi ha una part més històrica i una altra part més de deteriorament i de patologies. Amb aquesta primera fitxa, totes les que us ensenyaré, aquestes 3 fitxes que tenim, corresponen als vitralls de la Casa Navàs. Aquí, per exemple, en aquesta és una fitxa històrica on ens diu la data del vitrall, del 1907, el motiu, i si us fixeu amb la imatge, doncs aquí posem les diferents patologies de degradació que presenta el vitrall. Les línies grogues representen les barres de reforç. Després anirem veient, conforme anirem avançant en les fotografies i en la restauració, ja li posarem una vista de lo que és. Tenim una part que es veu de color vermell que correspon als abombaments i els puntets blaus representen vidres trencats, amb aquesta primera ràpida ullada que fem. La imatge que tenim aquí al costat representa un taller de l'època, que no sé si en Joan ens podria dir una miqueta més, parlar d'aquests tallers tan importants. Sí, en l'època, en el moment en què Domènec i Muntaner va encarregar i va dissenyar i va encarregar aquests vitralls, es van ser encarregats, en aquest cas concret, a la Casa Rigal. La Casa Rigal i Granell és un taller, en aquest cas va haver-hi una època que van ser socis, doncs eren uns tallers realment molt més importants en quant a volum i a desenvolupament de feina que els que podem trobar en aquests moments, que són tallers amb 1, 2, 3 persones o alguna més, però vaja, i realment en canvi aquí veiem un taller espectacular, vull dir que cada una de les fases del desenvolupament i de la confecció d'un vitrall doncs tenia diverses persones que s'hi empleaven. Hem de pensar que el vitrall, com totes les arts aplicades en el modernisme, van tindre una utilitat molt gran i per tant la demanda era molt important, i aquests tallers absolutament especialitzats i molt ben preparats van poder respondre a l'època amb la qualitat amb què podem disfrutar i veure els vitralls com van ser realitzats. I bàsicament era això, uns tallers molt ben preparats a nivell de material, molt ben preparats a nivell de personal, i que realment es van fer les joies que encara en aquests moments estem disfrutant i les quals el que és convenient i s'està fent és tindre la preservació i la cura suficient, i en el cas determinats que es necessiti la restauració per poder respondre de com van ser fets i de la manera com van ser entesos i confeccionats. Els vitralls, per exemple, del Palau de la Música són fets per aquest taller de Rigal i Granell. Amb aquesta imatge el que veiem, aquestes 2 fitxes, una part són les alteracions i patologies de deteriorament. Aquí l'important per a nosaltres és que tota aquesta informació ens val no només per fer, evidentment, un estudi previ dels vitralls, sinó també ens ajudaran durant la restauració a poder incloure potser patologies o defectes que no hem vist, i aquí anirem apuntant tot. Després també ens ajudarà al final per fer un projecte final d'aquests vitralls. Aquí és que no veig molt. Sí, m'agradaria que comentar, per exemple, amb la imatge de l'esquerra, amb aquesta fitxa, tenim les patologies de deteriorament. Indiquem tots els elements, fins i tot indiquem les portes, el vitrall, els vidres, si n'hi ha vidres fracturats, vidres trencats, després veurem el que signifiquen vidres fracturats, si té pintura al vidre, el tipus de plom que porta, si el plom està fracturat, en aquest cas en la Casa Navàs van trobar ploms fracturats, el màstic, com es troba el màstic, totes aquestes indicacions que per a nosaltres són importants a l'hora de poder tindre tota aquesta cura. Els morters, les estructures metàl·liques corresponen a tot el tema de barres de reforços. I amb la segona fitxa
el que tenim descripció general dels vitralls i els seus materials. Doncs una mica de lo mateix parlem sobre les finestres, les portes. Aquest vitrall correspon a la segona planta. Em sembla que aquesta és visitable, la segona planta d'aquest vitrall. Des del balcó, sí. També ens van encarregar la restauració de la porta principal. Aquest vitrall és un vitrall que va ser restaurat és del 1938, però a causa de la bomba aquest va quedar molt danyat, aquest vitrall, i va ser tornat l'any 88. I el van fer un vitraller d'aquí, de Reus, que es diu Kate. I aquí, per exemple, tenim les mateixes patologies que teníem d'abombaments, vidres fracturats. Moltes vegades també la idea, quan fem aquests estudis, ens dona una idea de com... Sí. Ens pot oferir una idea molt més clara de com hem d'actuar amb la restauració, perquè no sempre actuem de la mateixa manera. Depenent com els vitralls estan deteriorats, les seves patologies de deteriorament i com es troba, doncs hi ha una línia, una direcció que tenim. I després de fer aquest estudi, i sobretot quan els vitralls són a taller, és quan realment sabem cap a on com hem de fer aquesta restauració. Molt bé. Aquestes imatges corresponen a les que van prendre abans de portar els vitralls al taller. Aquí, aquesta l'hem posada a veure si es veu, perquè és un abombament del vitrall. Aquests corresponen als vitralls de la planta primera i com a conseqüència els abombaments no tenen una conseqüència, diguéssim, una única conseqüència. Poden vindre de diferents motius, podem tenir. Aquí veieu amb aquesta imatge com un dels vidres sobresurt del plom. Això és com a conseqüència dels abombaments. Poden arribar els vidres a sortir-ne i els ploms que estan trencats, els ploms fracturats, també són conseqüència d'aquest. També val a dir que aquests vitralls es troben en portes. Tots els vitralls que els tenim en portes pateixen molt més que els vitralls que estan fixes en finestres. Això en diem quan arribem a aquest punt i el vitrall es bomba és degut a la fatiga del material, no? És a dir, arriba un punt que el plom, doncs, degut a tot el pas d'obrir, tancar portes, de cops de porta, cops de vent, doncs realment el plom va cedint fins que acaba fent aquests bombaments i amb els bombaments doncs, pot arribar inclús a expulsar el vidre, com veiem aquí, no? O que es parteixi, aquest canvi de duresa que hi ha entre el vidre i el plom és on normalment s'acostuma a trencar el plom, quan hi ha l'ús i el deterioro ha fet que realment hi arribi a aquest punt de, per una banda, de reclamar la restauració, evidentment, però al mateix temps que ens explica això, que ja ha arribat l'hora d'intervindre. Una de les conseqüències dels abombaments, com va ser principalment en aquests vitralls, van ser les barres de reforç. Aquestes barres de reforç serveixen per subjectar el vitrall, per donar-li resistència, i en aquest cas ja podeu veure com van sortir, estan completament deslligades del vitrall. També, en molts punts, les barres de reforç van agafades als marcs laterals i en molts punts d'aquest vitrall no estaven ni tan sols subjectades. El vitrall estava... En moltes parts d'aquest vitrall es trobava molt suelto, estava... Sí, deixat anar. Deixat anar. En realitat el que dona cos al vitrall és el reforç. El plom no està pensat per reforçar el vitrall, sinó per composar-lo.
però el que dona força al vitrall és el reforç que va de banda a banda i s'introdueix a dins de l'estructura. Clar, a la que flaqueja el reforç per les causes que siguin, doncs en aquest cas concret, perquè ja veiem que hi ha els punts de lligat del que és l'estructura de plom en el reforç trencades i per tant aquests vitralls van quedar sense subjecció. Això després fa que el deteriorament de la peça sigui més accelerat. Molt bé, no sé si amb el puntet... No, tinc el puntet. Aquí tenim, amb aquestes dues imatges, amb la imatge de l'esquerra tenim un vidre fracturat i amb l'imatge de la dreta tenim la conseqüència de l'abombament, que veieu que el vidre per la banda superior ha baixat. Tot el que baixa el vidre és el que el vitrall abomba cap enfora. Ja hem vist una imatge anterior com el vidre surt. Fins i tot poden arribar a sortir del vidre i poden arribar a caure. Amb aquest vitrall, quan van fer la restauració, aquestes fractures, en aquest cas van treure aquest vidre i van posar un altre vidre original. Les pàtines. No és molt comú trobar-se amb els vitralls de l'època modernista, feien aquest tipus de pàtina, li donaven una pàtina d'or al plom. Aquesta pàtina d'or es va posar de moda arrel em sembla que de l'Exposició Universal del 1888, que va vindre el Frank Lloyd de Tiffany i va introduir aquesta tècnica, una estètica, al final és una estètica que li dona el daurat del plom fa com més lluminós a la peça, en aquests moments es va posar molt de moda i després el que es feia com tota la resta del vitrall, amb el pas del temps hi havia un deterioro. Per tant, en aquest sentit també s'hi va haver d'intervindre i en aquesta imatge es veu clar com hi ha un trencament del que és aquest pintat. Sí, aquest tema de les pàtines amb els ploms, sobretot aquestes pàtines que tenen tant de temps, a nosaltres ens suposa que hem de tractar molt bé el vitrall, no el podem moure molt a les meses de treball, perquè aquestes pàtines salten. Llavors hem d'actuar durant la restauració amb molt de compte en tot moment a l'hora de moure el vitrall sobre la taula i en aquest cas van idear unes fustes per poder donar la volta al vitrall sense haver-hi d'arrastrar-lo per la taula. I al final veurem com van restaurar també aquesta pàtina, aquest daurat el van restaurar. Aquí ja sí, els vitralls per fer la restauració els van portar al taller. Aquí tenim amb aquesta fotografia tenim el Rafael i el David, el Dani, i la veritat que van ser de gran ajuda per nosaltres. Ells treballen aquí a la Casa Navàs i coneixen molt bé aquest patrimoni, saben veure molt bé i la veritat que va ser sempre agraït. A l'hora de treure un vitrall, en aquest cas ens van emportar les portes, eren 3 portes, i ens van emportar les 3 portes. N'hi ha altres maneres de portar un vitrall. Els vitralls que són fixos no ens podem portar al bastiment. Llavors ja ideem altres sistemes per portar-nos els vitralls. En aquest moment els vitralls són molt fràgils i llavors sempre que podem emportar-nos els vitralls als seus marcs, els seus marcs originals, és la mateixa forma, és la millor manera perquè pateixin i s'extressin el menys possible. En aquest cas van posar un poliuretà pels 2 costats i amb aquest sistema ja ens ho van portar al taller.
Bé, entrem de plena al taller. Ara ja hem agafat la peça, hem fet un treball previ, l'estudi previ que ens ha permès veure les patologies que podíem veure-hi, el tipus de deteriorament, el que poder convenia fer. És un treball teòric, ja mirant la peça, però és un treball que encara no hi hem entrat de ple. És quan tenim la peça en el taller, la tenim tombada sobre la taula, quan podem realment començar a dialogar amb la peça. Realment s'estableix un diàleg, vull dir, nosaltres és el mateix vitrall que ens va dient què vol. Nosaltres analitzant-lo, veient-lo, tocant els materials, observant-lo, però també manipulant-lo, escoltant-lo. Un vidre mal posat pot explicar-nos si està a punt de fractura o no, o ja està fracturat. En fi, realment amb l'observació i amb l'apropament, amb aquest diàleg que s'estableix al moment de la restauració, és quan realment decidim el camí a fer. Podem haver decidit tot unes pautes que són necessàries haver-les fet, però és quan ja estem ben bé a sobre del vitrall, treballant-hi amb ell, que s'estableix això, aquest punt d'encontre en el qual realment podem decidir en cada un dels passos el que hem de fer. Quan ens hem trobat, per exemple, amb els vidres en fractura, hem valorat si realment eren peces originals, si podien i calia mantenir-se o si estaven prou malmeses com perquè no ajudaven en absolut amb el conjunt i en canvi hi havia la possibilitat d'una substitució prou adient, o si realment ens trobàvem amb peces que ja havien sigut canviades i per tant ja havien tingut un canvi, ja no eren originals i poder a vegades no responien tampoc ni cromàticament prou bé a la peça original, també entràvem a el que era el seu canvi. Per tant, tot això ens venia donat pel mateix vitrall quan el teníem allà a la vora. Tota l'actuació que s'havia de fer amb les estructures amb l'estructura del plom, allà on era trencat o allà on es havia malmès i convenia canviar-ho, tot això realment aquell era el moment en què ho anàvem fent. I és a partir d'aquí que tot aquest diàleg, tot aquest apropament amb la peça és on realment trobem aquell punt d'encontre en el qual l'artesà, el vitraller, sap perfectament què et convé fer a cada lloc i què és el millor per, en realitat, realitzar la peça, que no és res més que, d'alguna manera, tornar-li a donar aquella vida i aquella consistència i aquella aparença que d'origen va tindre. I, per tant, aquí en aquestes imatges que tenim el canvi. La primera fase de la restauració sempre amb un vitrall, i més en aquest cas, va ser treure totes les barres de reforç i totes les subjeccions, que realment era el que havia fallat. Com hem vist a les imatges anteriors, n'hi havia una que sortia, que s'havien després, tots els ancoratges de les barres de reforç amb el vitrall s'havien després. Vam procedir a treure totes i el que veiem amb la imatge de l'esquerra és amb el soldador directament traient els... En aquest cas era plom, eren tires de plom. N'hi ha moltes maneres de subjectar aquestes barres de reforç i vam fer un sistema que és una miqueta dúctil perquè el plom és més trencadís. És més trencadís. Generalment es fa servir filferro. Van treure aquests nusos i van polir. I aquesta és la primera fase. També és per on s'ha de començar, perquè quan movem el vitrall el treballem per una banda, però també el treballem per l'altra banda. Llavors, a l'hora de donar la volta al vitrall, no hem de tindre cap element de filferros que no fa que perdin la... Hem de treballar sobre planimetria, el vitrall ha d'estar pla. Per tant, si els nusos ja fan un gruix de l'estany, que és evident, que és una peça, que és un material ja afegit, allà la perdem la planimetria. Per tant, el primer que hem de fer abans de començar a actuar sobre de l'estructura de plom, que és la que ara ens tocava, juntament amb els vidres en fractura o absents o que havien de necessitar un canvi, doncs va ser aconseguir aquesta planimetria. Vam fondre bé tot l'estany que hi havia, de tal manera que tant si treballàvem d'una banda com de l'altra sempre teníem el vidre ben pla a sobre de la taula. Aquesta fotografia no fa molta... fa por, no?, amb un tros de granit totxo. Això el posem un cop que ja està aplanat. Això no va directament sobre el vitrall. Els abombaments els hem d'anar amb molta cura, anant a poc
perquè al final el vidre torni altre cop al seu lloc, i un cop que ja està sobre la taula, això serveix per treure els vicis que té el plom, els vicis del plom. Heu de comptar que un bombament, el plom realment es dona, no? Però si el bombament és molt gran, realment no podem retornar. És a dir, després aquella franja, aquell tros, s'ha de canviar l'estructura de plom. En aquests vitralls concretament no va ser necessari. Després això lentament es va retornant el vitrall a la seva planimetria i després acabem de fer que amb una nit amb pes a sobre acabem ja d'aconseguir ben bé tota la planimetria i després el que s'hi pot haver fet el bombament, com ja hem vist, és trencar punts de soldadura, trencar trossos de plom. El vidre sí que realment abans de baixar el bombament sí que ja l'hem introduït dins del plom, si no, no ens seria possible, però un cop ja fet tota aquesta peça realment ja podem entrar de ple a el que és la intervenció en cada un dels punts que el vitrall ens demana la intervenció. És a dir, que si són els punts de soldadura, tornar-los a fer, si són fractures de plom, doncs també o arreglar-los o canviar aquelles parts de plom, i si són vidres trencats, doncs si convé canviar-los es convenen i si no, doncs hi ha altres maneres amb ploms de superfície o de més d'aconseguir la restauració. Un cop el tenim pla el vidre ja podem treballar amb el vitrall. En aquest cas veiem amb aquesta imatge com estem canviant un vidre fracturat i no sé si n'hi ha, no, aquesta d'aquí, sí. En aquest cas vam obrir... El bo que té la tècnica dels vitralls, aquesta tecnologia, és que un vidre trencat és molt fàcil de... No es trenca tot el vitrall, es trenca un vidre, agafes el vidre, obres ploms i treus el vidre. En aquest cas, els vidres que són als laterals són més fàcils de treballar, ja que obrim pels costats, tallem el plom i podem treure completament el vidre. Passem? El que és important també a l'hora de la restauració és poder comptar amb una paleta de colors, amb una reserva de vidre d'època que ens permeti entrar de ple a el que és sense tindre por de poder fer uns canvis de vidre si realment podem disposar, com en aquest cas concret vam disposar amb una bona part dels vidres en fractura o absents o canviats posteriorment i que no corresponien, no eren adients a l'original, doncs realment vam poder intervindre i fer uns canvis també en vidre d'època que realment ens van permetre obtindre un resultat molt adient. Molt bé. Amb aquesta imatge el que estem veient aquí és una reparació d'unes soldadures i avui en dia treballem amb aquestes màquines, les Dremel, perquè tenen un impacte molt baix i podem precisar molt bé el que volem treure. Per poder tornar a soldar a sobre d'un plom tan antics com aquests, hem de treure una capa. El plom amb els anys agafa una capa d'òxid, que és el que li dona la protecció al plom, i aquesta capa d'òxid l'hem de treure per poder tornar a soldar a sobre. Bé, primerament aquí evidentment el plom és daurat, traiem el daurat, però després el plom és oxidat i per tant no acceptaria l'estany no ens respondria. Heu vist ja en el vídeo com la soldadura ho posàvem una pasta i això ens permetia fer una bona unió de lo que és el plom i l'estany. Però si no traiem aquesta capa d'òxid, doncs realment el plom no agafa amb l'estany i per tant és necessari. I aquí vam fer utilitzar aquesta... De normal s'agafa l'espàtula, es frega fins que aconseguim que el plom torni a agafar, que torni a sortir la part viva del plom que ho és. Traiem l'òxid i ja ens torna a respondre. Aquí estem tornant a posar les noves barres de reforç. En aquest punt
ja hem canviat tots els vidres i hem reparat tots els ploms fracturats. Més endavant veurem més imatges de ploms fracturats corresponem amb altres vitralls. En aquest punt podeu veure com estem. Amb la fotografia de la dreta podem veure els filferros que tenim, van posar filferros de llautó, en aquest cas. I aquests filferros estan soldats tant al vitrall, com es veu aquí, com després estan encargolats amb les barres de reforç que les van canviar totes. Les barres de reforç, les originals, no les van utilitzar. Van estar d'acord que aquestes barres eren molt primetes i no li donaven al vitrall aquella força que necessitava per l'amplada que tenia. Aquí també comentar que vam canviar tots els reforços. Sí. Per tant, vam agafar els reforços, a més de ja haver-se després bastant dels costats, tenien un gruix que per l'amplada de les portes, que són força amples, doncs mai va acabar de subjectar-los a tot i per tant hi havia una certa vibració que això també perjudicava el vitrall. I després el que vam fer va ser agafar una perfileria una mica més ampla, de més gruix, i realment hem aconseguit fer que la peça quedi molt més ben agafada. En aquest vitrall, totes les imatges que estàvem veient corresponen al mateix vitrall. L'última fase d'aquest vitrall era tornar a aquesta pàtina que estava fracturada, doncs tornar altre cop a donar-li una mica d'uniformitat. La imatge que tenim a l'esquerra correspon a les proves de color que van fer prèviament, d'actuar sobre el vitrall. I la imatge que tenim a la dreta és aquesta, és la composició que van fer, que van pensar adient per acabar de pintar. En aquesta restauració hem de pensar que nosaltres vam treure d'un conjunt, hi havia tota una sèrie de vitralls, doncs vam treure alguns elements, alguns plafons d'aquests vitralls. Per exemple, en aquest cas concret de la planta noble, vam treure els 2 vitralls, però allò estava acompanyat de tots els altres vitralls. Després, si es fa una restauració d'una sola peça que està sola, doncs realment la intervenció pot tindre una intensitat o una altra, però quan va amb un conjunt el que tu has de respectar és que quan tornis el vitrall al lloc respongui, estigui harmonitzat amb aquest. Per tant, aquí doncs el que és la pintura del plom, el daurat, doncs no vam entrar a daurar de ple tota l'estructura de plom, sinó que vam mantindre l'original perquè se'ns mantingués també amb el conjunt de vitralls del seu entorn, i per tant aquí hi havia una dificultat que era apropar-nos al màxim a l'hort original perquè només puntualment interveníem en allà els llocs on l'hort ho demanava. I per tant hi havia d'haver-hi primer un procés de pintat i després un procés d'embellit perquè realment tot tornés a harmonitzar amb el conjunt. Aquestes imatges d'aquí endavant corresponen ja al vitrall de la segona planta i una cosa que ens va sobtar d'aquests vitralls és que es van fer amb 2 parts. Estan fets en 2 parts. Creiem que és perquè són molt grans els vitralls i per tal de manipular-los, a l'hora de muntar-los, el van muntar per parts. Van muntar primer la fotografia de l'esquerra, aquesta part inferior, i la fotografia de la dreta és la part superior. Si veieu, tant la fotografia de la dreta té un plom inferior i la fotografia de l'esquerra té un plom superior i encaixaven. En aquest cas, encaixaven, estaven separats i soldats i és una de les particularitats que ens va sobtar. Però vam rumiar que sí que era per les mides que tenen tan grans. Bé, no podem saber-ho. De fet, estaven, quasi bé complementats, un sobreposat sobre l'altre, perquè aquest vitrall va ser fet amb 2 plafons, doncs no ho sabem, però en realitat aquests vitralls ja responen amb una etapa posterior. Aquests vitralls degut a la bomba van rebre molt i el que se'n van recollir van ser fragments.
dels quals després, amb tota la bona voluntat i amb la documentació que podien tindre, van composar el conjunt que tenim ara. Però tot i així ja havien patit bastant i realment la intervenció també va ser força important. Gairebé tot el vidre d'aquest vitrall, un 80% és un vidre contemporani. Sí, quan diem que els vidres poden sortir dels ploms a causa dels bombaments, és que realment surten i cauen a terra. En aquest cas es veu, aquest abombament estava a dalt de tot i ja estava en un moment bastant crític. Les barres de reforç, aquí també es poden veure, la fotografia de la dreta, com ni tan sols es subjecten les barres de reforç. Els filferros estan gairebé que juguen amb les barres. D'això ens trobem molt amb els vitralls. Ploms trencats, ploms fracturats, es diuen ploms fracturats. La manera que tenim de resoldre aquests ploms fracturats és obrir, com veieu que aquí, obrim el plom, traiem l'ala cap a dalt i li fiquem un altre tros d'ala per dintre i tornem a tancar. I això s'ha de soldar. Aquestes patologies, sí. Sí, no, això ens permet precisament que la fractura, que normalment és la diferència de duresa entre vidre i plom, entre plom i estany, doncs si passéssim el soldador per sobre ho soldaríem, però la fractura es repetiria. L'introduir aquest plom a l'interior fa que l'estructura de plom torni a agafar una continuïtat. I després el soldar, doncs realment això dona molta més vida en aquest espai que ja ha patit una fractura. Aquest d'aquí. Aquesta imatge correspon a una part ja de la restauració que ben bé és el final, que és el brunyit. Amb aquest vitrall li van aplicar màstic i després el van brunyir tot el plom. La part de brunyir el plom el que significa és donar-li una pàtina d'uniformitat. Sobretot que el to entre el vidre, entre el plom i l'estany acabi sent el mateix. Després que no hi hagi la diferència que realment hi ha mentre anem treballant, perquè els tons i els brillos són totalment diferents. Aquí en tenim les barres de reforç d'aquest vitrall, les vam soldar. És un altre sistema també que n'hi ha per fixar aquestes barres de reforç al vitrall. Una són els filferros, com hem vist amb els vitralls de la planta primera, i amb aquests vitralls els van soldar. És una altra manera que els fixa i se'ns oblidava un altre vitrall, que és el vitrall de l'armari. Aquest vitrall no sé si el reconeixeu, és un armari, una porta d'armari, i també tenia un abombament molt pronunciat i aquí podeu veure com realment és que el vidre al taller ja va sortir, el plom estava tallat a conseqüència de l'abombament aquest. Van fer la mateixa tasca de recuperar tots els ploms fracturats, soldar tots els ploms fracturats. Aquest vitrall estava molt bombat i vam haver que tornar a recuperar la planimetria. Per tant, primer ja hem vist en la imatge anterior que hi havia un vidre que ja havia estat pràcticament expulsat, es va treure, es va tornar a adequar per poder-lo tornar a entrar dins del conjunt, i després ja un cop recuperada la planimetria, allò que hem comentat abans, vam tornar a repassar tot el que en punts de soldadura, tot allò que es havia malmès degut a la fatiga dels materials i el bombament que es havia provocat. Sí, aquí a la següent imatge tenim com estan acabant d'aplanar, de deixar aquests vicis del plom. Digue'm. Aquí ja anem al final. Amb aquesta part d'aquí ja portaven els vitralls. Una de les coses que també
ens agrada de poder emportar-nos els vitralls, els seus marcs, és que els podem tractar al taller. Al taller ja els podem fixar d'una manera que durant el transport ja no pateixen i el muntatge és molt més ràpid. Aquí hem parlat abans d'en Rafael i en Dani, que van ser realment també, com també hem de dir, com a la resta del personal de la Casa Navàs, doncs realment va ser molt important la relació que hi hem tingut i el suport que hem tingut per poder intervindre com hem intervingut amb aquestes peces. I per tant, realment el que podríem dir de tota aquesta aventura és que l'apropar-nos al vitrall, el primer que fem és reconèixer-lo i a partir d'aquí entrar a fer tot allò que el vitrall ens demana per poder tornar la peça a l'origen. És a dir, la restauració no és res més que agafar una peça que al pas del temps ha deteriorat i que precisament amb tot aquest deteriorament va perdent tota la seva força atractiva i tota la seva consistència, i a través de la restauració el que fem és agafar la peça del passat, en el present fer-li tota aquesta posta a punt per realment tornar-la a projectar cap al futur. I això és el que hem pogut fer amb aquests vitralls que hem intervingut aquí a la Casa Navàs i com els que intervenim cada dia en el taller, quan el que es tracta ja no és de fer un vitrall nou, sinó de restaurar i per tant de tornar a resituar en el seu punt òptim el vitrall que degut a això, que la fatiga i el tractament ha patit una sèrie de deterioraments. I aquí ja estem veient el que és la peça ja boia acabada. Veiem com els ploms han sigut, els daurats han sigut repassats, després d'haver-los recuperat, després d'haver-los lligat de nou amb els reforços, després d'haver actuat amb el màstic allà on convenia, haver canviat els vidres que eren necessaris o canviar o bé vestir amb ploms falsos, amb ploms de superfície, o bé realment perquè no eren adients, perquè ja havien sigut trencats i canviats per vidres que realment no ens lligaven i ens harmonitzaven amb el conjunt, ens permetien ja poder intervindre i aconseguir això que vam aconseguir, que realment n'estem satisfets. Es va poder fer una restauració realment molt... En fi, que vam poder respondre bé a el que es pretenia, que era retornar els vitralls al seu origen. I aquí veiem aquestes imatges finals. Que és la imatge de l'armari. En aquest vitrall, per exemple, és important fixar-se que les barres de reforç no van rectes, segueixen els ploms. I això va ser un dels punts que realment també va fer que es deteriorés més. Realment un reforç, això des de l'edat mitja i el modernisme encara es deia que mentre no tallem cares i mans, els reforços s'han de posar allà on toqui, realment sense manies. Ara tenim més manies i volem resseguir que el reforç ens segueixi els ritmes de les línies, però esclar, una peça que va aguantada d'una banda a l'altra, però si va fent curvatures, allò té un moviment a la llarga. I per tant, en aquest cas concret, que van voler seguir el ritme de la línia de plom, vam veure que el deteriorament va ser més important. L'obra civil també és una obra que està molt a prop. L'obra religiosa la tenim molt allunyada, llavors les barres de reforç gairebé ni les veiem. En canvi, els vitralls que tenim molt a prop, que els podem tocar, sempre intentaven que l'estètica, això de jugar, que l'estètica li donem prioritat a la part pràctica i la part estètica la deixem a part, però en el cas d'aquests vitralls que estem tan a prop d'ells, moltes vegades això sempre dona... Sempre hi ha aquest hàndicap. Heu vist que en el vitrall que hem ensenyat al principi, en vez de barres de reforç hi hem posat un vidre
de protecció, tots aquells vitralls que vam fer, que eren uns forats d'escala, en unes finestres que estaven repetint en els diferents replans de l'escala, doncs allò donava quartos de bany, habitacions, i per tant es tractava d'evitar al màxim les transparències. Després, posant-hi un vidre mate, doncs realment es distanciava molt més del que es podia projectar al darrere. Però en canvi això que vam fer servir ja uns vidres matejats i lligats amb silicona, cosa que evidentment en el modernisme no podien fer perquè, per exemple, de silicona no en tenien. Passem, no? Tu portes aquí? Hauria de ser-hi, sí. Però això ens... Voldríem buscar en 3 minuts uns vídeos que hem fet per poder respirar la restauració a dins del taller. Doncs bé, amb això ja donarem per acabat aquest recorregut. Poder ha estat un pèl tècnic, no sé, havíem d'explicar-vos el que hem fet, i ara aquí podrem respirar una miqueta i podrem escoltar com ens hem mogut al llarg de no aquestes hores, sinó dies i algunes setmanes per poder restaurar aquestes peces. La ràdio de fons sempre fent companyia. Totes les marques blanques corresponen a fractures de ploms. Els papers que estan enganxats blancs són fractures. Aquí el material a lligar va ser fil de llautó perquè no s'oxida i per tant no tenim aquest problema que amb el filferro sí que ens pot passar. Aquí ja veiem un cop hem lligat la peça en el reforç, els fils, i ara ja passàvem a lo que és la soldadura i a partir d'aquest moment el reforç ja forma part de tota l'estructura del vitrall i al mateix temps li dona tot el cos i la força que necessita. Aquí en el vídeo només veurem algunes de les peces, de les accions que vam fer, evidentment, seran uns pocs minuts. Ara aquí embellíem el daurat, les peces que vam tinguer que o fer canvi de plom o intervindre molt, doncs vam daurar-ho amb bord nou, però després vam tinguer que embellir-ho perquè formés part del conjunt, que no fos una cosa que destaqués. I ara aquí estàvem embellint el daurat. I ara amb aquest punt final ja tenim realment el que és les peces restaurades i acabades, els 2 vitralls de les portes de la planta noble. Doncs bé, aquí acabem la nostra exposició. Si teniu interès en veure el vídeo que hem passat o inclús altres vídeos que tinguin a veure amb aquest apartat, diríem, didàctic de lo que és l'ofici, aquí fora hem deixat unes targes del taller en el qual si entreu a la web podreu aprofundir o repetir part del que hem pogut veure i d'altres coses. Moltes gràcies per aquesta xerrada, ha sigut molt interessant conèixer alguns aspectes, podríem dir, més tècnics a l'hora de la restauració
d'aquest material tan important que tenim a la Casa Navàs com són els vitralls. Doncs amb això encetem el torn de preguntes, si algú... Per aquí? Molt bé. Bona tarda. A veure, ha sigut molt interessant aquesta explicació tècnica que heu fet, per als que som una mica neòfits, se'ns escapa una miqueta el tema aquest. Llavors, aquests vidres són uns vidres especials pel que he observat, no és el típic vidre comercial, que ho tenim llis i és diferent, que fa unes aigües, fa aquest envelliment, suposo, no? Suposo que aquests vidres són especialment fabricats per fer aquest tipus de vitrall, no? No és un vidre comercial que vosaltres esteu utilitzant. No, bàsicament hi ha tot un apartat de la fabricació del vidre que és pensat per fer vitralls. Per tant, n'hi ha que poden ser més primets. Normalment treballem amb vidres que van de 2 a màxim 4 mil·límetres de gruix. I després hi ha moltes qualitats de vidre. Hi ha el vidre bufat, que és el vidre que es fa manualment, que és el vidre més antic, també se'n diu vidre antic, i això és anar al crisol amb la canya, agafar una mica de pasta, comencem a bufar, encara es fabrica ara, i el que es aconsegueix és una ampolla, allò que en diuen bufar bé ampolles, doncs hi ha ampolles d'aquestes que fan inclús 1 metre de llargada. Es talla quan encara és tendre, com si fos una tisora, el vidre, doncs el tallen a banda i banda i tenen un cilindre. Aquest cilindre, quan es refreda el vidre, hi passen la ruleta, com quan hem vist que tallava molt el vidre, i allà li fan un copet i allà se separa el vidre. I després es posa en un forn de recuit i el mateix foc ens aplana la peça i ens deixa el vidre pla. Això és un sistema que es va aconseguir als voltants de 100 anys abans, 100 anys després de Crist, i que va permetre ja poder començar a treballar amb el vidre en superfície. Fins a llavors es deia que havia treballat el vidre només amb motllures, per un guanters, es aconseguien unes superfícies molt petites. I a partir d'aquest moment, amb la descoberta de la manipulació del vidre bufant-lo, doncs realment es van començar a aconseguir planxes. El vidre que es feia servir en el gòtic era tot vidre bufat. És ara que posteriorment, amb la industrialització i la mecanització, ja s'han aconseguit vidres d'altres tipus que a base de corrons hem aconseguit uns gravats diferents, unes textures diferents i per tant uns pillos també diferents. I per tant el món del vidre que es fa servir per vitralls en diferents èpoques, però inclús ara en l'actualitat realment és molt ric, tant en varietat de textures com de tons i de colors. Alguna qüestió més? Bé, us volia fer una pregunta també, que a mi m'ha cridat l'atenció, una cosa que heu dit, corregiu-me si no ho dic bé, però heu comentat l'acabat d'aquest plom, que moltes vegades és daurat, i aquest plom daurat heu comentat que es va posar de moda a l'entorn de l'exposició universal, amb el senyor Tiffany, etc. És correcte, Sí. Doncs la meva pregunta vindria a ser, en altres moments del modernisme tindríem altres tipus d'acabats o en el modernisme es va quedar com aquesta moda, com aquest estàndard del daurat per fer aquest acabat en plom? Doncs, així com acabat, l'únic acabat que coneixem amb el plom daurat és aquest que va introduir el Tiffany quan va arribar aquí a l'exposició universal, i és l'únic que hem vist. Bé, hem de pensar per això que el plom no es havia daurat mai, i ara tampoc es daura, molt poc ara. I el que es feia era, un cop s'acabava de fer la fase final, que és el d'emmassillat, després, un cop ben net el vitrall, amb un raspall de brunyir, es brunyia ben brunyit el plom i l'estany, i s'igualava, es aconseguia una pàtina que igualava molt els tons, però treballant amb el plom cru, és a dir, no sempre s'ha daurat el plom, ni inclús en el modernisme es va daurar tot. Hi havia vitralls que eren daurats i altres que no. N'hi havia altres tècniques al modernisme. A part dels vitralls emplomats, també es van posar de moda els vitralls de formigó. No sé si els reconeixeu, els vitralls de formigó, línies de formigó. Aquests es van posar, no es van posar de moda, va ser una tècnica que va començar a principis de segle arrel de la introducció dels nous materials
i els vitralls de Tiffany també es van començar a fer en aquesta època i va ser una època molt fructífera en quant a tècnicament amb el vitrall. Hem de pensar que en Tiffany, que va ser realment un geni, l'home es va inventar un tipus de vidre, quan veiem aquests vidres que tenen aquestes aigües que són pasta, que es reparteix i que cada peça, les peces autènticament de Tiffany pràcticament no les tallaries, ja les emmarcaries i les penjaries perquè són autèntiques joies. Doncs aquest vidre dit de Tiffany va ser inventat per ell i la tècnica de fer els vitralls també. Ell va prescindir del plom i el que feia era vestir els contorns dels vidres amb una lamineta de coure i un cop ho tenia tot ben vestit, per tant tenia unes U's que ens vestien, després ho estanyava tot, de tal manera que una U estanyada amb l'altra U ja aconseguia la H del plom. Però en canvi, realment, quan diem la tècnica de Tiffany, el que estem parlant és de vitralls que no s'han emplomat, sinó que són vitralls de coure estanyat. Alguna qüestió més? Sí, per allà. Bones. Durant la guerra es va destruir molts vitralls. Estan quasi tots restaurats aquí o falta encara molts vitralls per acabar de restaurar de la casa Navàs? Una pregunta. I l'altra seria, els vitralls que heu restaurat eren del bombardeig de la guerra o també hi ha vitralls d'aquests que van fer el taller aquell que hi havia aquí a Reus, el Mas Carandell, que feia restauració de vitralls? Bé, per sort la bomba no va caure aquí sobre, sinó a la casa dels veïns pobres, i per tant aquella casa sí que va desaparèixer. Aquí doncs en va rebre els efectes la part més propera, és a dir, en el terrat, que es veu que inclús com a barana doncs també hi havia vitralls, vull dir que realment havia de ser una cosa molt maca i molt vistosa. I el que sí que podem dir és que els vitralls que nosaltres vam restaurar no van ser afectats per la bomba. La majoria de vitralls de la casa Navàs són els originals, i el que s'hi va rebre és el que al pis de dalt de tot, aquell vitrall que hem vist últim, que hem comentat que s'havia fet una reproducció, que suposo que amb la documentació que devien tindre devia ser el més aproximada possible a l'original, i van aprofitar tots els fragments de vidre i els trossos de vitrall que deurien quedar, però que l'efecte de l'explosió realment va malmetre molt. Però la resta de vitralls que veiem a la casa Navàs són els originals. Són originals, però no vol dir que no hagin actuat sobre ells. En aquests vitralls sí que han actuat. Hem trobat vidres que han incorporat vidres nous d'èpoques d'ara. Tota l'estructura de plom, tota l'estructura sí que està conservada, però sí que n'hi ha hagut petites actuacions amb ells. Hem de pensar que al llarg de 100 anys realment les incidències són moltes, vull dir, si nosaltres pensem la manera com està pensat el vitrall realment és una virgueria, perquè amb una porta de pas que puguis trobar-te un vitrall que fa 100 anys que hi és, que ha rebut tots els cops, tots els ventades que l'han picat de qualsevol manera, tota la canalla de la casa que l'han penyut per aquí i per allà, i en canvi encara els veiem sencers, amb els seus deterioraments, però realment, per tant, inclús aquesta flexió pròpia del vitrall quan pot començar ja a patir massa la fatiga, doncs pot donar-li una durabilitat que no donaria un vidre sencer. O sigui que un vidre sencer amb una porta d'aquestes realment, quan veiem uns vitralls tan deteriorats, doncs es hagués canviat diverses vegades. Hi ha moltes empreses que es dediquin a això? Bé, de fet no existeixen empreses, som tallers. Vull dir, nosaltres encara estem en una fase del món productiu i artesanal, per tant estem a la preindústria, com aquell que diu. Realment hem incorporat l'electricitat i per tant els nostres soldadors els endollem i no hem de treballar amb un braser ple de carbonet encès o, per exemple, els medievals que havien de treballar amb taules
O sigui, treballàvem amb unes taules que les preparaven com si haguéssim de fer un retaule, és a dir, amb el blanc d'Espanya, tot ben estès, i en allà amb carbonet feien els projectes. Per què? Perquè no teníem paper. Però allò després es repetia, per això veiem moltes vegades en vitralls gòtics que l'estructura general del vitrall es va repetint. Només el que canvia és la imatge de dins, tots els elements que són propis d'aquell vitrall, però la resta es repeteix perquè en realitat treballaven a la mateixa taula, perquè no disposaven de paper, per tant tenim paper, tenim una sèrie d'elements que no tenien llavors, però la manera com es treballa, la sort que tenim els vitrallers que no tenen altres oficis, és que la màquina no hi ha pogut entrar. I per tant som necessaris. I en aquest sentit, no empreses, però sí tallers, doncs encara en el país encara en som uns quants. I els vitralls encara són necessaris, tenen una funció dintre de l'arquitectura. El vitrall encara avui en dia separa l'interior de l'exterior i evita que entri aigua. La funció de separació de l'espai encara el fa el vitrall. Clar, hem de pensar que hi ha oficis, per exemple el que feia Cantis, quan es necessitava oxigenar l'aigua o tenir-la més o menys fresca era molt necessari, però actualment una persona que feia Cantis llavors actualment no n'està visquent d'això. En canvi el vitrall té l'avantatge, podria entrar-hi la màquina, però realment una vegada vam haver que fer una producció bastant àmplia, per tant s'havien de repetir una sèrie de medallons, hi havia mils de peces a tallar i el temps era curt. I vam mirar si realment portant les planxes a tallar amb els patrons que nosaltres teníem, que ells havien d'introduir dins de la màquina, si ho tallaven amb sorra, a la sorra, per tant, com seria com el làser, doncs seria la sorra, i realment va ser fumut per nosaltres perquè vam haver que després incrementar les hores de feina per poder-ho entregar, però a canvi també ens va alegrar, entre cometes, el veure que realment sortia molt més car, per tant la màquina no hi pot entrar. No tenim aquesta competència deslleial que altres oficis sí que tenen. No, jo respondré a la pregunta de la vostra. La guerra, realment, els vitralls sí que hi ha petites coses, perquè sí he viscut un munt d'anys en aquesta casa i ha batut una porta o el que sigui i altres coses. Vull dir que hi ha històries que s'han trencat algun vitrall i que s'ha restaurat i que el vidre no l'han trobat, ja no el tenien. Ho feia algú que coneixien o el que fos i posaven un vidre que és diferent d'això. Vull dir que sí que hi ha quasi tots els vitralls, si us el mireu bé, tenen trossets de vidre que no són els que tocaven. Però bueno, això és una part. Però la guerra, realment, els vitralls nous són totes les finestres aquí, de dalt, que hi ha unes roses i així, això va desaparèixer, perquè les finestres són noves també. Vull dir que això sí. I també tots els vitralls a damunt del hall, de l'entrada, i el de damunt de l'escala. Aquests també van desaparèixer, es van trencar tots. La claraboia és nova? És nova. O sigui, és posterior a la guerra? Sí. I amb alguns d'aquestos ja hi era, però la van restaurar com la porta aquesta. La porta aquesta tampoc no hi havia, només hi havia vidres, vull dir que no hi havia ja res, ni porta, estava tapiat, perquè va quedar molt malament aquell pis. Però vull dir que sí que ho van fer d'aquella manera, però ho han fet. Però vull dir perquè tenien molts trossos de vidre i es van aprofitar. Però després també a l'escala sí que va ajudar el Mas Carandell, van ser els que van estar restaurant la part de dalt de l'escala. Tots els vitralls aquells tenien els dibuixos i van poder restaurar. Bueno, restaurar, refer. En aquest cas és refer, no és restaurar, és refer. En altres casos reproduir. Sí, reproduir el que hi havia. Però tot correspon a la part de dalt, no? Hi ha una part de dalt, és que ara no me'n recordo ben bé, però la part de dalt sí que és segura. I tot el de les roses també. Sí, ja ho hem vist aquesta tarda que ens hem fixat amb el material. Sí, i la part de dalt, i a damunt de l'escala hi ha un tros que és dels que hi ha com uns llistons al costat, i aquells n'hi ha uns que són originals.
però no tots els costats. Uns se van trencar i algun devia quedar protegit de la manera que és l'edifici. Vull dir que no es va trencar. N'hi ha un, me sembla que és un segur, Això que és l'original. tipus de vidre es veu. Bueno, sí, que és original i el no, que és. i quan han vingut, van fer un estudi d'aquests vitralls per, no sé com se diu ell no me'n recordo el nom. Corpus Vitriarum. Sí, aquests van venir i vull dir que vull dir que ho sabien i ho van veure que sí, que aquell era original, un tros. Sí. Que em sembla un ofici fascinant, amb molta paciència, molta cura, molta delicadesa, i tinc curiositat per saber el temps de dedicació en aquestes peces de restauració. De totes les peces que heu restaurat al llarg de la vostra experiència i la història del taller, quina és la peça que us ha donat més mal de caps, que heu estat més temps treballant-hi? De totes. Bé, ara això hauríem de fer una memòria que poder costa. Realment hi ha peces que són... Jo, per exemple, una peça que en el taller ens va fer, diguem, en fi, estar molt atents i molt... Va ser quan vam restaurar el corredor de llevant que unia el Palau Güell amb la casa dels pares que donava a la Rambla. Després hi havia un corredor on hi ha 800 i pico peces de vidre, que moltes estaven fragmentades, altres canviades, altres... Bé, en fi, es va haver que fer una restauració que va durar bastantes setmanes, algun que altre més, i en allà inclús les columnes de pedra que anaven separant els diferents espais eren revestides amb mitja closca de vidre bufat, però eren peces que tenien més d'1 metre, perquè realment allò era d'un... I tot allò s'havia de sanejar el màstic, algunes perquè ja estaven trencades i s'havien de canviar, i les altres perquè el màstic ja s'havia deteriorat molt, però esclar s'havia de netejar. Esclar, això s'havia d'anar amb una cura que realment en allà ens hi vam posar molt en sèrio, però que realment es pot dir que va haver-hi moments que la tensió era potent, no? I hem de dir que vam estar contents del resultat perquè inclús els vidres que es van canviar, perquè ja no els que hi havia no eren originals, les parts que així era, doncs vam poder aconseguir una harmonia de colors i un apropament a l'origen realment molt important, no? I recordo que unes peces ens van arribar uns vidres d'Itàlia que havíem demanat i a última hora encara vam poder actuar sobre alguna d'aquelles peces per encara apropar-nos més a l'original. Aquest recordo no és exactament un vitrall, però sí que és un treball que és d'actuació sobre de vidre i que realment el cos tècnic que portava el seguiment de la restauració d'aquesta part i de tot el Palau Güell, realment allà hi van fer molta cura i molta amb l'observació i vam haver que treballar amb molta delicadesa. Es van haver que sanejar tots els màstics de cada una de les 800 i pico de peces, i a més eren unes peces molt delicades perquè a l'època no tenien els cartrons o vidres transparents que permetessin seguir la sinuositat de cada una de les formes, que totes eren evidentment diferents, tot era forja i per tant al treure el màstic vell per posar-ne de nou, es veia que els cantons estaven tots masegats perquè el tall del vidre l'havien de fer apoyant-se a sobre del ferro i per tant el tall havia de ser un tall no tan polit com quan estàs a sobre de taula. En canvi nosaltres podíem agafar vidre transparent, posar-lo allà, tallar el vidre ben ajustat i després a la taula agafar el vidre color que li corresponia i tallar-lo. Per tant, realment, cada una de les peces és una aventura, de les peces que toquem, quant a la restauració és una aventura diferent. Cada una demana el que sigui, allò que parlàvem abans, que les peces ens acaben dient el que volen i el que nosaltres hem de fer amb cada una d'aquestes aventures actuem i treballem de formes diferents, de tal manera que es pot dir, així és, que amb cada una de les restauracions aprenem coses noves, perquè les peces també ens demanen coses noves. Si tens temps no tens problema, és el temps. I moltes vegades jo personalment m'he trobat amb que més que res és peces vidres que saps que no pots trobar.
tu saps que pots treballar aquest vidre, el vitrall ja saps per on has d'actuar perquè no pateixi, saps els riscos que pots tindre i al final, com a qualsevol ofici, actues d'una manera molt... i tens més la por de que aquell vidre no el pots aconseguir. O, per exemple, si estàs treballant, una cara que està pintada i estàs treballant amb aquesta cara. Aquesta peça potser ha tingut una feina de 2 setmanes, una peça així. I en el moment que l'estàs posant, tu saps que la saps posar, que no passa res, que pots picar, que no passa res, però és potser més la cosa de dir, ai, si em trenca això, no, que no se'm trenqui això. Bueno, podríem parlar realment de quantitat d'anècdotes i això. Esperem que aquesta pinzellada que hem fet sobre el tema de la restauració no només dibuixi i ens parli d'aquests vitralls concrets, sinó de tot aquest món tan ampli que tenim del modernisme en aquest país, que realment sempre necessitarà del manteniment i, per tant, d'uns restauradors, d'unes mirades atentes i d'unes mans segures que puguin intervindre en cada una d'aquestes peces. Bé, gràcies.